a tots. I després de tot, la mort. Quina sort! Coll de figa i morro tort. Tartanes negres que venen, tartanes negres que van. M'agradaven les fogueres de la nit de Sant Joan. Ai! Totes les vinyes enceses, ningú les pot apagar. M'he deixat la clau en casa i ara no puc entrar. La mort és una llapassa que no para de pujar. Ai, m'agrada veure qui passa. M'agrada el pa amb oli i sal. I després de tot, la mort. Quina sort! Coll de figa i morro tort.